Francesc, que ens truca des de Barcelona. Francesc, bon dia i bona hora. Hola, bon dia. Vostè dirà. A veure, crec que és vergonyós, la comissió parlamentària. És una demostració més de la inutilitat política que sofrim aquest país. O sigui, que amb una comissió parlamentària pendenta d'un judici s'atreveixin a preguntar-li a una senyora si se sent orgullosa dels seus fills, és per cremar el Parlament. Directament. I no és violència, és un fet metafòric. Perquè em sembla vergonyós que es posi el mateix paquet, si és veritat el que diuen dels Pujols, a senyors que han evadit una pila de milions, a un senyor com l'Oriol, que està acusat de 300.000 euros amb el cas ITV. Què passa, que l'Oriol és el tonto de la família i no ha robat prou? Crec que no són els polítics, sinó el gran mal d'aquest país és la classe política que no està gens preparada, ignorants polítics, i la premsa. O sigui, em sembla lamentable que dediqueu el 80% d'aquest programa, 80% d'aquest programa, a aquest tema, quan hi ha gent amb una incapacitat total que li han baixat la pensió de 320 a 20 euros. Quan hi ha que es tornen els diners dels funcionaris de la Generalitat, entre cometes, i en canvi el que està de baixa no li tornen. O sigui, a part d'estar cobrant una baixa, no té dret al sou sencer fins que no li donin l'alta. Però, esclar, per vosaltres, per la premsa d'aquest país, pels tertulians de televisió, que estan molt lluny de la gent, és més fàcil parlar del Pujol o de Bárcenas que dels problemes reals. Perquè potser llavors qui ens governa tindria de treure's la cara de la poca vergonya i governar. Francesc. Digue'm. No, dic que has buidat el pub, cosa que celebrem i que entomem la crítica per... No puc dir el que penso. No, i tant, només faltaria. Per la part que ens toca, també li dic, Francesc, que aquest programa que dura des de les 8 del matí fins a la 1:10, 1:15 del migdia, escolti'm, de les retallades, de la gent que no cobra les pensions, de la precarietat laboral, ens en fem un fart de parlar-ne. Des d'un punt de vista molt samarità. Samarità? Vostè creu? Sí, de veritat. No, doncs escolti'm... Mira, pobrets, anem a fer un reportatge que els estan desalojando. Però al cap de mitja hora ja no se'n parla. D'acord. Només és una pregunta molt clau. A part de tot aquests, el Carol, amb el meu respecte, i tota la gent que traieu a les taules... Qui ha dit, perdoni, que no l'he entès? Que tota la gent que traieu a les taules de conversa cada dia, els debats... Sí? Tots, i ho sento per si algun d'ells s'ofèn, però tots són una mica la voz de su amo. Qui no depèn de La Vanguardia, depèn del periòdico, etcètera. Heu pensat alguna vegada en treure algú del carrer, el ciutadà de peu? Miri, jo vaig portar un programa durant 3 anys que es deia Banda Ampla, que estava tot ple de ciutadans del carrer, que vostè diu. Però escolti'm, li acceptem el comentari, només faltaria, i tant. Quant ha durat Banda Ampla? 3 anys? Sí. Quantes vegades al dia? A la setmana? Home, una a la setmana, Francesc. Esclar, és que el poble només té dret a parlar una vegada a la setmana. Francesc. De veritat. No, escolti'm. És televisió pública, ho sé. I les privades van a lo que van, a fer diners. Sí, vostè... És que no l'acabo de... pagar per unes declaracions a un juzgat i que del juzgat surtin. Però això no ho investiguem. Francesc, gràcies per trucar. Els ciutadans hi participen cada dia, com vostè, com vostè ara, a la part del sisè tertulià, però entenc que vostè reivindiqui, òbviament, més protagonisme. En fi, ja li dic que els matins, que dura des de les 8 fins a la 1, de fet, segurament el que no paren de passar són ciutadans pel sofà on ara, per exemple, ens espera l'Helena. Però només faltaria que el Francesc té tot el dret a criticar-nos i nosaltres, òbviament, en la mesura que veiem que té raó, a intentar millorar. No sé si ja no hi és, però vaja, gràcies i bon dia i gràcies per trucar. Són les 11:01.